Bon cap de setmana i benvinguts al Catacrac. Amb els nens i nenes de l'escola Nausica experimentem amb la tècnica de dibuix in situ. Hola, som els nens i nenes de 6è de l'escola Nausica i avui hem vingut al Mercat Galvany a fer un taller d'urban sketching molt divertit. Estem fent un taller que es diu Urban Sketching, que organitza el Centre Cívic de Can Castelló en col·laboració amb el Mercat Galvany. El taller consisteix en que venim l'escola Nausica, venim al mercat i agafem un paper i hem d'anar dibuixant coses que ens semblin boniques. Aquests dibuixos els presentarem un concurs que forma part del 125è aniversari de l'agregació de Sant Gervasi a Barcelona. Quan hem arribat al mercat ens hem assegut tots i ens han explicat, ha vingut un expert a explicar-nos les tècniques de l'urban sketching. Ens han explicat que ja necessitem 3 tipus de llapisos. Un, que és el HB, que és per fer la silueta. El 2B, que és per acabar una mica fent els detalls de la silueta que no hem fet en el principi. I per últim, el 4B, que serveix per pintar el que és negre de la imatge. Empezáis a rellenar las partes que son negras, ¿no? Lo vais a repasar. Por ejemplo, esto que tiene el hierro negro, ¿vale? Repasáis, sombreáis. I després ens hem dividit en grups de 2 o 3 persones i hem començat a buscar llocs per dibuixar del mercat. Hem anat mirant què volíem dibuixar i hem anat al roure i hem volgut dibuixar el roure i ha sigut molt divertit dibuixar a la senyora del roure i hem dibuixat el menjar que hi havia i tot el que hi havia i la gent que comprava. Nosaltres hem estat passejant per al Mercat Galvany i hem trobat una fruiteria. Hem triat aquesta fruiteria d'aquí perquè ens agrada molt com queda de perspectiva i els colors són molt bonics i ens agraden els plàtans penjant de la fruiteria. I també després volem dibuixar la teulada i els 3 vitralls d'allà dalt i les llums aquestes. Per mi, l'urban sketching és com dibuixar algú que t'agrada a la teva manera. És com dibuixar com tu vulguis, amb sombres, no has de seguir cap norma. Hem anat donant voltes pel mercat després que ens donessin una explicació i hem vist aquesta parada i doncs ens ha interessat perquè és bonic i això no és tan fàcil. Sembla molt fàcil tallar peix, però també cal una mica saber-ne. I ens ha semblat bonic i doncs l'estem dibuixant una mica. La veritat és que m'ho he passat molt bé dibuixant aquí. Ha sigut una experiència guai i això. M'ha agradat perquè dibuixàvem coses del mercadillo i llavors dibuixàvem coses reals i és el que m'agrada, dibuixar coses reals. Tampoc cal que sigui tan realista. Per exemple, hi ha un company meu que ha dibuixat un peix inventat i jo també he dibuixat altres coses i llavors queda bastant bonic. Que si dibuixes en llibreta a l'urban sketching, al final serà com un record per tota la vida, per on has passat. Perquè És com un diari personal. Sí, és com un diari personal. Et sentiràs molt bé al mirar-ho i tot el que has passat durant la teva vida.